El curs Dones, Salut i Educació ha realitzat la sessió inaugural amb una conferència sobre els misteris de les Terres de l'Ebre a càrrec del popular Sebastià d'Arbó. Amb la col·laboració de l'Ajuntament de Deltebre i la Universitat Rovira i Virgili, el curs oferirà un total de 12 sessions amb diferents ponències relacionades amb el feminisme, la promoció de la salut i l'educació. Rosa Queralt és la codirectora del curs Dones, Salut i Educació. Ha anat canviant al llarg d'aquests 17 anys, però sempre ha tractat el tema de dones, és a dir, què vol dir de dones per feminisme, vol dir malalties pròpies de dones, etc, etc, i educació de les dones, etc, i després salut, és a dir, tot allò que implica la salut global, tot, i educació, tot el que fa referència pues, a l'educació de les dones i els homes, i sobretot la coeducació, fent molt èmfasi en la coeducació, per educar tant els xiquets i les xiquetes en allò que els faia a cada un pues, una persona autònoma. La primera sessió del curs estava dedicada als misteris del territori. La ponència l'ha fet el periodista especialitzat en l'antropologia fantàstica, Sebastià d'Arbó, que ha explicat alguns dels misteris que tenen relació amb les Terres de l'Ebre. El primer misteri que existeix en aquestes terres és que encara no s'ha trobat la ciutat perduda dels ibers, que havia aquí a l'alçada d'Amposta, no? I que els romans parlen d'aquest lloc. Després hi ha hagut misteris amb els templers, a Miravet, a la Suda de Tortosa, després hi ha hagut misteris pel riu, el vaporet Anita, que és una mena de Titanic català. N'hi ha moltíssims. Un d'ells és, per exemple, l'Orde de l'Atxa, que hi havia a Tortosa per defensar la ciutat dels serraïms. I eren només dones, eren tremendes aquelles dones. Després va haver la coronela. O sigui, ha passat de tot en aquestes terres. En les pròximes sessions es tractaran temes com el canvi climàtic, la moda o el síndrome de la fatiga crònica.